la defensa dels furs de València o la Diputació del General en la literatura juridico-política valenciana van ser els temes tractats en el Congrés La Veu del Regne per commemorar els 600 anys de la Generalitat Valenciana. En la seva parada a Morella, la part acadèmica va resultar molt productiva i la part lúdica ens va tornar a portar a Capella dels Ministers. El paper de la bioeconomia forestal en l'aprofitament dels desequilibris geogràfics i el canvi climàtic és el títol d'altre congrés que s'enceta avui a Morella, impulsat pel col·lectiu Es Muntanyes. En el seminari, que s'allargarà fins al dissabte, es tractarà, entre d'altres, de la relació entre la falta de gestió forestal sostenible i la despoblació del món rural. Els alumnes de l'Escola Familiar Agrària La Malvesia de Llombai, València, estan estos dies netejant un camí de Vilafranca. Aquest és un centre de formació professional que treballa la promoció cultural, social, agrícola i forestal del medi rural. Els tres alumnes que es troben fent aquest treball a Vilafranca estan realitzant les seves pràctiques del cicle superior. Nord també vol tenir un sentit record per a Carmen Alborg, que moria aquest dimecres després d'una llarga malaltia. La que fora la primera dona valenciana ministra del país i no abandonaré mai la bandera del feminisme en cadascun dels càrrecs que ha desenvolupat, deixa bons amics a la nostra comarca. No sols entre els polítics i món de la cultura, també entre els grups de dones d'aquest territori. Morella va tenir l'honor de tenir-la com a pregonera en les festes de 1994, any del 56è. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 25 d'octubre. Comencem. La producció de teixits a la comercialització de la seda, tot en relació als 600 anys d'història de la Generalitat que s'analitzen en el Congrés La Veu del Regne, que ahir va fer parada a Morella. Literatura, jurisprudència, furs i música es van entremesclar en una jornada ben productiva. La Veu del Regne va començar aquest dimecres a Morella amb una sèrie d'actes culturals que van donar per iniciat aquesta gran celebració del 600 aniversari del naixement de la Generalitat Valenciana. Al concert de la Capella de Ministres i els actes institucionals es van unir a la vesprada les conferències i col·loquis al voltant de diferents camps. L'objectiu és analitzar l'impacte que una nova institució com és la Generalitat Valenciana va tindre en la societat en la qual va néixer. Aquestes reflexions es portaran a terme per tota la comunitat valenciana fins al diumenge vinent. Una de les diverses xerrades que es van portar a terme a la Sala de Justícia de l'Ajuntament de Morella versa al voltant de la visió que es feia de la Diputació del Regne des de la literatura jurídica de l'època. Me he centrado fundamentalmente en la visión que de la institución de la Generalidad o Diputación del General se nos ofrece desde la literatura jurídica, entendiendo o comprendiendo dentro de esta literatura tanto la que elaboraron teólogos y moralistas a propósito de la fiscalidad del reino, como la que hicieron recopiladores Mora de Almenar o tratadistas doctrinarios, como fue el caso de Cerdán de Tallada, Francisco Jerónimo de León, Crespí de Valldaura, vicecanciller de la Corona, o Lorenzo Mateu y Sanz. Además, he añadido a esta literatura reconocida las alegaciones jurídicas que se imprimieron por parte de abogados que actuaban como defensores de partes en conflicto y que venían a recoger todo el caudal legislativo y doctrinal que sobre la institución o aspectos de la misma se venía vertiendo a lo largo de los siglos XVI y XVII. En general, l'administració fiscal del regne fou ben acollida, ja que va igualar tota la societat sota un fi comú. La frase «Hisenda som tots» va cobrar sentit per primera vegada, ja que parts intocables fins al moment com l'Església també van passar a pagar impostos. La fiscalidad, por una parte, de la Diputación es bien acogida. A nadie le gusta pagar impuestos, pero se reconoce que esa fiscalidad labora hacia un fin común del que todos participan y se benefician y, por tanto, la cuestión importante en la sociedad estamental del privilegio por la exención fiscal se diluye en el caso de los impuestos de la Generalidad o de los impuestos del rey o de los impuestos de la ciudad. Van a un bien común, todo el mundo se beneficia y todo el mundo tiene que aportar.
En relación a la Diputación, yo no veo en la doctrina una oposición a la Diputación del General, a la Generalidad del Reino, a su gestión. Sí que hay, digamos, ciertos debates internos dentro de la propia instancia, porque la Diputación del General es una, digamos, sucursal de las Cortes. Cuando las Cortes no están convocadas, la representación del Reino se va a discutir entre las juntas estamentales, que en Valencia, a diferencia de otros territorios de la Corona de Aragón, tienen mucho protagonismo, y la Diputación del General. Pero no se la ataca desde fuera. Yo quiero subrayar esa situación. La polémica nace más dentro de del orden estamental del Reino de Valencia. La Diputació del General va ser una institució representativa, conscient del seu paper. Els problemes que va experimentar durant l'edat moderna no van vindre donats per oposicions externes. Pues difícil de establecer. Creo que yo destacaría el hecho de que tuvimos unas instituciones representativas conscientes de su papel, esto en primer término, pero también unas instituciones representativas donde los personalismos muchas veces pesaron en exceso. Creo que eso le restó eficacia en muchos sentidos. Yo me he referido en mi intervención a una cuestión sobre la que algunos autores ponen el acento, es la duración en el cargo. Las instancias reales, las instituciones de los reyes, estaban formadas por unos elementos, unos componentes, que se nombraban de por vida, a beneplácito regio, y generalmente sus mandatos eran muy largos. No ocurría así con las instancias de representación. No hablo de las Cortes, sino de estas otras, la Diputación del General o el Gobierno de una ciudad. Aquí las elecciones anuales o trienales me parece que restaron eficacia a la gestión. No daban tiempo a instaurar políticas de altos vuelos, porque aquellos que podían desarrollarlas permanecían muy poco tiempo en los cargos. Entonces, esto desarrollaba también, por otra parte, otro inconveniente, que era la pelea por estar cuanto antes en otro cargo, sea de la Diputación, sea de las juntas estamentales, etcétera, etcétera. Creo que ese fue el talón de Aquiles de nuestras instituciones representativas. Tot i que aquesta situació pot ser familiar per a nosaltres, les institucions d'ara són molt diferents de les del segle XV i els paral·lelismes són difícils de sostenir. Salvando distancia, sí, pero en todo caso, claro, los tiempos han cambiado mucho, las instituciones tienen una naturaleza muy distinta, aquí no estamos en una sociedad democrática, estamos en una sociedad de órdenes, por lo tanto, de privilegios que se traducen en muchos aspectos, pero en ese sentido, quizá la gestión de la Generalidad, la fiscalidad, como he dicho, borraba el privilegio, que era el sello fundamental para la diferenciación en el seno de la sociedad. Y desde ese punto de vista, la Generalidad estableció, digamos, una situación igualitaria entre los privilegiados y los no privilegiados. Y además, la Generalidad tradujo la imposición del poder civil sobre el poder eclesiástico desde el momento en que de su fiscalidad no escapaba la Iglesia. La vesprada va continuar amb altres conferències i punts de vista a Morella. Dins del marc de la Veu del Regne, esdeveniment creat per commemorar el 600 aniversari del naixement de la Generalitat Valenciana, va haver espai per a tractar una figura desconeguda però que va ser clau en la seva època. Cristóbal Crespí de Valldaura és originari de Sant Mateu. En vida va arribar a ser el magistrat del Regne i regent i vicecanceller del Consell Suprem del Regne d'Aragó. Durant la seva vida va deixar per a la posteritat una obra en la qual recollia 30 anys d'exercici del dret al segle XVII. Ha consistido en la exposición de la opinión de un gran jurista valenciano de San Mateu, muy vinculado él personalmente también al maestrazgo y a la orden de Montesa, que fue Cristóbal Crespí de Valldaura. Es mucho menos conocido de lo que merece y de lo que debería serlo, y su obra, aunque se reduce prácticamente a una única obra, es enormemente rica y valiosa para estudiar la manera de funcionar del derecho en su tiempo. En mediados del siglo XVII, él vivió en el poder de la monarquía como miembro y presidente del Consejo Supremo de Aragón entre
30 años, entre el 40 y el 70, por lo tanto estuvo en condiciones de tratar simultáneamente a todos los reinos de la Corona de Aragón, pero especialmente a Valencia, porque le interesaba especialmente por el vínculo afectivo que tenía, por el hecho que, he citado antes, de que fuera del maestrazgo de Montesa, que juntamente con su hermano Juan, pues prácticamente se convirtieron en gobernadores de toda esa zona. Entonces, desde la perspectiva de las instituciones valencianas, de los juristas valencianos, pues creo que merece la pena ponerle en el lugar que se merece. Un dels majors punts d'interès de l'obra de Crespí de Valldaura és tota la jurisprudència que va crear en l'exercici del seu treball. Durant el desenvolupament de les seves funcions es va trobar amb moltes situacions que exigien una interpretació de la llei. I la segunda parte de l'exposició haría referència al problema al que él se enfrenta, que es nada menos que el de la interpretación del derecho, cuando al aplicar las normas jurídicas surgen problemas de interpretación y de dudas que lógicamente tienen que ser resueltas, de eso se trata, tanto si es en pleitos como si es en decisiones de gobierno que hayan generado problemas de quejas o de oposiciones por terceros suficientemente legitimadas. Claro, en ese momento la interpretación del hecho se convierte en algo tan valioso o más que la propia creación, que la propia norma. Siendo muy consciente de ello, este jurista y alto magistrado de la monarquía, que fue Crespí de Valldaura, pues da una respuesta, creo que muy bien orientada, tanto desde el punto de vista teórico general, como por la gran cantidad de casos y ejemplos que pone para demostrar sus tesis. Tant per la seva posició que feia que tant el Regne de València com el d'Aragó estigueren sota la seva jurisdicció com per la seva trajectòria, les observacions i el treball realitzat per Crespí de Valldaura són fonamentals des d'una perspectiva històrica que gràcies a la seva obra podem estudiar i comprendre. Bàsicament, en el que se refiere a obra escrita, una obra única, se llama Observaciones sobre decisiones del Consejo Supremo de Aragón, de la Audiencia de València i de la Santa Cruzada. Lo que pasa es que esas observaciones son el resultado de muchos años de trabajo, muy meditado, muy reflexionado y muy ceñido a lo que fueron sus responsabilidades durante todo ese tiempo. Porque a diferencia de algunos autores que elaboran una obra doctrinal, jurídica, sin haber tenido o sin haber apenas tenido responsabilidades de gobierno, en este caso las tuvo. Y entonces nos ofrece la gran ventaja de que todo lo que dice y todo lo que escribe está basado en lo que fueron problemas concretos a los que él hizo frente, digamos, en cada día. Por eso creo que tiene un valor especial y porque abarcó una zona amplia de la monarquía, que comprendía Cataluña, Aragón, Valencia y Cerdeña, por lo tanto era una parte nada despreciable de lo que era la monarquía de España en esa época. Y él, a lo largo de esos 30 años, sobre todo los 20 últimos, o los 20 segundos, que fue ya vicecanciller y presidente, estuvo en contacto directo con el rey, era casi como un valido suyo, eso dice él, y es cierto, por lo menos hasta cierto punto, y en conjunto, pues de eso se trataba, de poner sobre la mesa el reconocimiento del lugar que hay que darle en el tema que ha sido objeto de este congreso. El Congrés, la veu del Regne, avança en el desenvolupament del seu calendari d'activitats. Aquest dimecres va començar a Morella, però recorrerà diferents punts de la geografia valenciana. De totes les conferències realitzades sortirà una publicació escrita que es preveu que sigui el material de referència per apropar-se a la gènesi de la Generalitat Valenciana en el futur. Yo creo que con el enorme número de potencias y de ponencias y de la calidad de las mismas, quizá ahora puede dar la impresión de que son muchas, pero cuando la publicación consiga sistematizar las aportaciones de cada uno en su sección, estoy convencido de que la suma de esas secciones va a dar lugar a una obra que va a quedar como libro de referencia en cualquier acercamiento a la institución. ¿Por qué? Además del tratamiento tan exhaustivo que se ha hecho, se han ofrecido también perspectivas nuevas. De modo que en el futuro este libro, yo estoy convencido de que va a generar una premisa inevitablemente digna de ser tenida en cuenta. Els propers actes d'aquest 600 aniversari continuaran a València i a Alacant fins al diumenge.
El convent de Sant Francesc de Morella va acollir el concert creat especialment per a la commemoració del 600 aniversari de la Generalitat Valenciana per Capella de Ministrers. Dirigida per Carles Magraner, l'obra es titula Cants d'un poble per a trencar silencis i proposa un viatge musical pels 600 anys d'història de la Generalitat. L'obra està basada en escrits de l'erudit Alfons Llorens i una panoràmica de les més significatives músiques dels darrers 600 anys. Des d'avui fins al dissabte, Morella acull altre congrés, en aquest cas impulsat per l'Associació Espanyola de Municipis de Muntanya. D'aquesta associació formen part diversos pobles de la nostra comarca. El col·lectiu va néixer per a defensar les zones de muntanya, ja que tenen problemes comuns com el despoblament, el desarrelament, la falta d'oportunitats o l'aïllament. Es Muntanya representa els interessos d'aquests municipis i treballa per aportar solucions. Solucions que han de trobar-se amb el suport del sector públic i solventant entrebancs al desenvolupament econòmic que troben aquestes zones. El paper de la bioeconomia forestal en l'aprofitament dels desequilibris geogràfics i el canvi climàtic és el títol d'aquest seminari que tractarà, per començar, la relació entre la falta de gestió forestal sostenible i la despoblació del món rural. Vilafranca està millorant un camí amb l'ajuda dels alumnes de l'Escola Familiar Agrària La Malvesia. El tram del Camí dels Cerros, o antic camí de Vilafranca-Benassal al terme municipal vilafranquí, i que va fins al que es coneix com a ratlla del terme, està sent netejat per alumnes de l'Escola Familiar Agrària La Malvesia de Llombai, València. Aquest és un centre de promoció rural amb la finalitat de la formació professional, cultural i social del medi agrícola, forestal i rural. Els tres alumnes que es troben fent aquest treball a Vilafranca estan realitzant les seues pràctiques del cicle superior. El nostre cicle formatiu, el seu nom es diu gestió forestal, que consisteix més que res en preparar-nos per al medi natural. Fem treballs de motoserristes, de desbrossar, molta pràctica, tot el que tinga que veure en el medi ambient, com aquell que diu. Les pràctiques que realitzen en aquest centre formatiu estan molt ben valorades pels alumnes, ja que els permeten arribar molt ben preparats al món laboral. La nostra escola, a més de tindre com totes les escoles que tenen les pràctiques que són FCTs, les de 3 mesos, tenen una sèrie de pràctiques que són duals. Molt bo també a l'hora de fer pràctiques i tot això i vas molt més preparat al món laboral. Els alumnes de La Malvesia es troben molt satisfets per poder realitzar les pràctiques a Vilafranca, ja que el nostre terreny els ofereix moltes possibilitats a l'hora de desenvolupar els seus treballs. Decidit vindre a Vilafranca doncs per la orografia que té, molt bonica, per l'altitud en la que ens trobem, que estem a 1000 i pico metres sobre el nivell del mar, un poble molt bonic que té 2000 i pico, no plega 3000 habitants, rodejats de serres, estem en el medi natural completament. És preciós, la veritat, i així el món rural és el dia a dia, per això hem decidit vindre així, per ensenyar-nos realment el que és viure en la serra. Aquest antic camí de ferradura creua per baix de les terres del Mas del Cerro, és estret i es trobava ple d'herba i vegetació. Actualment es transita poc, si bé és important mantenir-lo en les millors condicions possibles. Anem a estar així 3 setmanes i el que anem a intentar és realitzar una reforma en el que sigui en tota aquesta via, que té un parell de quilòmetres, i després també farem alguna reformeta en els marges de pedra i pillarem també tallar algun pi, fer algun clareo i resalveo de carrasca, sobretot, i aclarir algun pinar i fer així algunes cosetes més. També els agradaria reparar alguna de les olcides de pedres que hi ha al camí i estan disposats a prendre al voltant de la pedra en sec.
Ho intentarem i si no podem, pues, mos va dir l'alcalde d'ací de Villafranca que vindria també un home, pues, a explicar-mos aixina, a ensenyar-mos, saps? Aixina, que nosaltres li posem moltes ganes, a veure si per lo menos ensenyem i podem fer algun marge o ensenyar-se bé d'ací. Els tres alumnes es troben realitzant actualment el grau superior amb la mirada posada en el seu futur treball. Els seus estudis poden donar-los diferents eixides al mercat laboral. Nosaltres duem ja 4 anys. Este és l'últim any que estem cursant, però hem fet un grau mig de gestió forestal i ara estem cursant el grau superior de gestió forestal també. Duren 2 anys cadascú i després, pues, t'enfoquen un poc per a veure si el pots preparar-te per les oposicions o doncs fer entrar en alguna brigaetes com poden ser Baersa, Traxa o alguna brigaetes de forestals. OPA, bombero forestal. Amb les pràctiques dels alumnes d'aquesta escola de Llombai a València, s'espera que aquest bonic camí de Vilafranca, que passa pels prats i els cerros fins a la ratlla del terme, quedi en les millors condicions possibles per poder caminar per ell. Aquest dimecres, i després d'una llarga malaltia, moria Carmen Alborc, la que fora la primera ministra valenciana i no abandonaré mai la bandera del feminisme, deixa bons amics a la nostra comarca. Morella va tenir l'honor de tenir-la com a pregonera en les festes de 1994, any del 50 sexeni. Yo os doy las gracias por esta invitación y al mismo tiempo me sumo a esta fiesta, a lo inmediato de la alegría y también al sentido histórico de una fiesta que es, desde hace más de 3 siglos, la fiesta del triunfo de la vida. No creo que esta invitación a la fiesta, a la vida, sea motivo para olvidar la desdicha o la desgracia que en forma de fuego se ha adueñado de esta comarca hace tan solo unas semanas. Pero ahora es el momento de la fiesta, de la vida, del recuerdo del milagro y la resurrección, cuando hace 3 siglos otra desdicha se detuvo para siempre. Queridos paisanos, llevo un año invitando a la gente a que lea, a que se instruye, a que vaya a museos y a conciertos, a que cuide nuestro patrimonio común y por tanto nuestra historia. No creo que sea una frivolidad por mi parte invitaros ahora a invitarles a los de fuera de Morella a que vengan a estas fiestas en las que todo un pueblo, Morella, se lanza a la calle en el más amplio sentido de la palabra. Tornaria més vegades, convidada pels grups de dones a taules rodones o a presentar alguns dels seus llibres com Soles, Males o Libres, sempre mostrant el seu fort compromís en la lluita per la igualtat, per lo qual es va ser premiada en l'alta distinció de la Generalitat el passat 9 d'octubre. Fa sols 15 dies i ja portava un parell d'anys lluitant contra el càncer que li ha guanyat, però encara va tenir la força i les ganes de continuar defendent les seves idees i reclamar que el feminisme hauria de ser declarat patrimoni immaterial de la humanitat. I fins ací ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esport Ràdio, Cadena Ser, al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 20 graus i mínima de 9,5 graus a passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 22 graus i una mínima, la matinada, de dimecres a dijous, de 5 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 20,4 graus i mínima aquesta matinada de 7,3. A Portell, la temperatura màxima marcava 21 graus i la mínima 8,1. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 22,4 graus i mínima de 6,8. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 16,1 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 11,7. Per divendres s'espera que puga ploure per la vesprada a la nostra zona. Augment de la nuvolositat a partir d'aquesta jornada i dissabte s'anuncia també amb pluja,
que podria ser generalitzada durant tot el dia. Diumenge de núvols i clars, amb alguna precipitació i cota de neu a 1.000 metres.